Hola, em dic Pau. La meva professora m'ha informat que hi havia les Olimpiades de Biologia a nivell de Catalunya. Primer em vaig classificar i ja va ser bastant inesperat per mi i finalment doncs, vaig acabar quedant primer. I m'ho vaig prendre amb bastanta calma, però després ja quan sí que em vaig classificar i vaig passar a la part pràctica, que passaven només els 20 primers, aleshores sí que m'ho vaig prendre bastant més seriosament, ens vam preparar molt bé la part pràctica i realment va servir perquè si no, no hagués pogut quedar primer. Em dic Lua. Teníem 4 hores per escriure un assaig sobre el mateix, la tolerància. Vam fer conferències i activitats, vam anar a visitar Rotterdam, vaig conèixer molta gent i em va agradar diferents cultures. Em dic Jordi Rodríguez, a les proves Cangur d'aquest any, a Sant de Batxillerat, vaig quedar primer. Les 6 persones que vam treure medalla d'or a l'Olimpíada de Matemàtica Espanyola hem d'anar a Brasil a competir a l'Olimpíada Internacional de Matemàtiques i ara estem fent durant 2 setmanes una mica de preparació. A Espanya no vaig aconseguir cap medalla, però bueno, tot i això em vaig quedar molt satisfet perquè a nivell estatal era molt més complicat que a nivell de Catalunya perquè bueno, el temari canviava una mica, de nou m'ho vaig prendre com un repte per aprendre totes aquelles coses que ara ja no serien coses que faria a la classe, sinó tot el contrari, que faria a la uni. Soy Victoria, la professora de Biologia i tutora del Pau Casanovas. Hi ha molts alumnes a nivell i motivats, no? Llavors ja des de l'any passat, des de primer, doncs, hi havia alumnes que ja en deien que volien participar doncs, a les Olimpiades de Biologia. Les Olimpiades jo crec que són superinteressants perquè una assignatura que ja m'agradava molt, la filosofia, al final ha acabat sent la meva assignatura preferida, no? Perquè he estat super ficada en tot aquest tema de la tolerància, he estat molt de temps treballant. Em dic Josep i soc professor de filosofia de Sant Peter's School. És una manera d'engrescar els alumnes, obligar-los a pensar, a escriure, és plantejar un repte que els entusiasma en general. L'Olimpíada de Matemàtiques és totalment diferent del cangur. El cangur són 30 problemes de tipus test en una hora i quart. En canvi, a l'Olimpíada són 3 problemes en 4 hores i mitja i hi ha normalment 2 dies. Aleshores, clar, són problemes molt llargs, molt difícils. No només anem a fer l'Olimpíada, sinó també farem turisme una vegada hem acabat l'Olimpíada. O sigui, també és com una oportunitat de veure un altre país, una altra cultura. Crec que és bastant fàcil despertar l'interès per la filosofia quan un té 17 o 18 anys, perquè és un moment vital en el qual volen conèixer la vida, volen descobrir noves coses. Quan algú els planteja reptes vitals, reptes de pensament, en general queden fascinats per això. La filosofia ens fa més conscient de les coses, no? Crec que he canviat la meva manera, la meva òptica. Necessita alguna cosa que faci com això, com una alarma, li faci plantejar coses, que l'ajudi a descobrir coses que potser no s'havia plantejat i la filosofia és perfecta per això. La gent que potser no conegui tant aquest món pensarà que som una mica rarets, una mica friquis, però realment jo ho veig com una cosa normal. Jo a qualsevol persona que li agradin les matemàtiques i que vegi que vol fer una mica més del que es fa a l'escola i anar una mica més enllà, doncs sí, li recomanaria que es presentés en el que pogués ja de petits al cangur, perquè a més el cangur s'extès a primària. Que hi ha casos on sí que hi ha pressió social entorn d'una persona, no? Pues, per quan fa això, no? Per quan mostra molt interès per una assignatura o quan inverteix moltes hores, i jo això trobo que és una pena. I penso que les persones que es trobin en aquesta situació realment han de fer un esforç per superar el que li puguin dir la resta de la gent. Jo recomano completament a tothom que pugui i que vulgui participar a les Olimpiades, de fet ja ho he fet amb molts amics meus, ja els he dit, que ho facin, perquè de la mateixa manera que jo m'ho vaig prendre com una experiència molt enriquidora, penso que pot ser-ho per tothom. Necessiten nous reptes sovint i com això té un grau de dificultat doncs, considerable, doncs, aquest tipus d'alumnes que tenen un bon nivell i que estan motivats, penso que és un recurs molt, molt important, perquè d'aquesta manera poden continuar aprofundint el que està dintre del currículum de batxillerat.